l'Escola Sagrada Família i hem vingut a fer un paraigües i a veure com es fan. Quan hem arribat, la Josefina ens ha explicat com es feia un paraigües, com es feia la tela. Havia de ser una tela impermeable perquè si no traspassaria l'aigua. Tenen uns patrons de fusta i poden desfer de 8, 14, 15, els que molts patrons. I ara en tenim dos, però les hem d'ajuntar així per fer el paraigua. Que també ens han ensenyat els tipus de com eren. Per exemple, uns que estaven pintats de colors, que portaven flors, i hi havia un que estava la pintura al revés. I faltava la part de dalt perquè era de doble tela. Després ficaven unes trasos i els cosíem i ficaven els ous i ja teníem la meitat. Després fèiem l'altra meitat i ja teníem la capa. Ens ha explicat que era una mica difícil aprendre al principi, però després és més fàcil perquè ja tens més pràctica. Costa més posar-lo recte i que ens ha explicat també que sempre ho feia més tort i si ho feia així havia de tornar a començar-hi. I ja està. Ja ho tenim acabat d'aquí. Parece que sí, va pillant-la. Mireu, ja podeu veure'l. Voilà! Ens ha explicat la història d'aquesta botiga. És un senyor que volia fer paraigües. Va anar per alguns pobles per anar vendent. I després van venir altres fabricants i van venent també paraigües, però més baratos. I si algú vol comprar un paraigües personalitzat o alguna cosa, pot venir aquí i comprar-ho. Ens ha ensenyat també que amb un capet havíem de cosir-ho tres o més cops. I llavors també ens ha ensenyat que hem de cosir les varilles al plàstic. Un altre amb el capet cosit, a dintre. Un altre amb el capet cosit. Els enganxem a les varilles perquè així d'aquesta manera, quan obrim el paraigua, ja cada varilla va en la seva costura cosida. Si ens surten un paraigua, li podem dir a les mares que ja sabem fer un paraigües i que ja el cosim nosaltres. Ara el tanca bé? Em dic Josep o Josefina, com vulgueu. Ja està. Yeah! Ja s'ha acabat el paraigües.